soc la referent de benestar emocional d'aquí del CAP de Sant Joan de Vilatorrada i vinc a recomanar-vos una lectura d'estiu per totes aquelles persones que quan arriba l'estiu baixen l'estrès i de vegades tenim més espai, no?, per reflexionar de com estem, no? I de vegades l'ansietat és quan és el moment de pujar, tot i que sigui com irònic. I us convido a llegir el llibre de Kelly Wilson de Les coses podrien ir terriblemente mal com una lectura més enllà d'entendre què és l'ansietat i de donar-li una volta. Vale? Aquest és un llibre que surt justament a la guia de lectura de salut que vam fer amb la biblioteca de Cal Gallifa de Sant Joan, on podeu trobar altres lectures molt recomanables per sobretot parlar del benestar emocional, que és tan i tan important, així que us convido que li feu una ullada a aquest llibre de l'estiu, que hi treballeu, per sobretot quan comencem el curs, comencem amb energia.